Cap a la dreta, cap a l'esquerra, a veure, cap a la mà, caminar, caminar. Aquesta no hi ha manera de que es passi bé, eh? Te veig lluny ara, no sé per què. És que estic lluny, Sílvia. Ah, doncs pues benvinguda, que... eh? Ara surto jo, no. Ara surti la mà, home. No, jo no. Ella, la mà. Ara, però a prop. Parla, Marc, perquè si no el micròfon no te detecta, eh? Ara, aquí, aquí. L'estudi és gran. Quiet aquí, càmera. Quiet aquí. No corris. A mi no m'enfoquis a mi. A ella. Sí. Home, per l'amor de Déu. Aquestes càmeres van loques. No et fan cas, Sílvia. No, res. Les has de domesticar. Ara, així. Ara em sento més bé, inclús. Veus? Home. És que estava fent proves. Vas enganxat fent proves. Bueno, no passa res. Què tal? Dissimulem. Com ha anat la Setmana Sant? Bé. Hola, bé. Benvinguda. De Rodríguez. Ai, bueno. Bueno, molt bé, també. Sin documentos, con los Rodríguez. Mira que per aquí més són les coses. Ves? Ja és l'hora que és. Se te dispara. És l'hora de la mar, me diu l'alarma. En sèrio? No. Bueno, què tal? Estàvem aquí comentant que la Setmana Santa s'ha fet curta. Curta, sí. Clar, és una Setmana Santa que hauria de ser una quinzena santa. Una quinzena santa. O una messada. No, pobre xic, que el crucifiquem en res. Fer una quaresma, no? Són 40 dies, però una quaresma santa. T'imagines? Quaresma santa, santa és el Senyor. No sé. Bueno, escolta'm, que ha plogut, però és que fa molta falta l'aigua. No, jo ho sento molt pels cofrares, germandats i companyia. L'any que ve tornarà a fer viacrucis pel món mundial. I en canvi aquest estiu, potser no caldrà fer restriccions. Per tant, jo m'estimo més beure aigua i regar les plantes que passejar figurites. Què quieres que te diga? I els camps. Que els camps ho necessiten tant. Estem pensant en la síndria i la síndria, si no la regues, no. No fem res, clar, hi han de venir els melons i companyia, tot de cara a l'estiu. I com jo li dic, això d'obrir l'aixeta i que regi l'aigua, això és un miracle. És un luxe. I que continuï sent. És un luxe. Aquest miracle que el puguem continuar veient, eh? I tant. Doncs, què fem? Comencem? Mira els dos. Vinga! ¡Qué marujones! Es que estamos puestas hoy, doncs, eh? Bueno, deixa'm dir-te, per començar, sí? Que és cap de setmana. Claro. Això, sí? Això és manà. Benvinguts. Tengo petició musical. Sí. Una oient que ens truca des d'aquí al costat, des de davant nostre, en el seu micròfon. Un WhatsApp. Qual... Hola, un WhatsApp que t'han enviat. No? Hola, com et dius? Hola, em dic Mar. Hola, Mar. I tu trucaves perquè volies que et posés una cançó, no? Sí, volia fer una petició d'una música, una cançó per començar el manà de la Mar Pérez. Ah, doncs digues, quina cançó t'agradaria? Mira, m'agradaria sentir, sí, el Como Hablar de Revolver. Ai, no la tenim. Oh. És una versió de l'Amaral. Ai, aquesta sí, dona, he començat per aquí. Póngamela. Vinga, jo te la pongo. Va. Que estoy atrevida. Si volviera a nacer, si empezara de nuevo, volvería a buscarte en mi nave del tiempo. Es el destino quien nos lleva y nos guía, nos separa y nos une a través de la vida. Dijimos adiós y pasaron los años. Volvimos a vernos una noche de sábado. Otro país, otra ciudad, otra vida, pero la misma mirada felina. A veces te mataría y otras en cambio te quiero comer. Ojillos de agua marina. Poquito a poco, tú que llegaste por casualidad.
Ara havies de fer un... Quins cracs, quins cracs. Mira, els vaig veure per primera vegada en directe fent de taloners de Lenny Kravitz. Déu-n'hi-do, eh? Era un cúmul, o sigui, la persona que, la noia que havia de fer de talonera no va poder venir i van contactar els Amaral, que eren... Però en plan, venga, dos chicuelos, venga, va. Un grupet i tal, i ostres, ja vaig dir, ostres, quina passada. I mira, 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 mira on han arribat, eh? Mira que vista tenia Eva, Lenny Kravitz, mira que vista home, tenia. Home, Lenny, ve a esta chica maja, que canta muy bien, venga, pa allá, chica guapa, va, molt bé. Vamos. Bueno, estem en compte enrere per comprar aquest CD de Revolver de seguida que surti, esta perquè nosaltres som de CDs encara. Sí, tu ja saps que m'agrada encara, perquè sí. Perquè he llegit comentaris quan ella explicava, no, que estava signant els discos i tal per la gent que els compra online, i hi havia gent als comentaris que deia, però la gent aún compra CDs, claro, pues, sí, i vinilos, sí, i vinilos, bonita, hombre, hombre. Perquè per acabar el programa d'avui, pues, sí, hombre, ja, crece, hombre, crece. Hombre. Per acabar el programa d'avui posarem una cançó que fa anys. Ui, una si cançó d'un 25... grup, no, d'un disc, d'un disc que compleix 25 anys. I el so, perquè és el so original sense remasteritzar, ens porta a fa 25 anys. Que teníem, mira tu, 24 tacos tenia jo. Que fuerte. Jo anava a dir aquella broma de jo no hi era, però sí que hi era. Tu sí que hi era, sí. Tant, que sí que hi era. I a més, me va agradar molt estar, eh? Sí, no? Molt... Home, i tant, i tant. Quins moments. Bueno, després bueno, ho despenyem. Escolta, vinga, anem va, per feina, okay, que avui estem aquí, una miqueta. És que estem disperses, vinga, Carlos, eh? Ponle un poquito de ritmo, xati, perquè això no sé què ens passa, eh? A veure què em poses. Último, Espiral, último vale. Disco. Oh, que bé. Del Carlos Baute. Les amenaces funcionen, home, eh? I tant, les amenaces. Que punyetera. Das miedo, ma. Das sí. Miedo. Sí, però tenir-lo assumit és el primer pas. Veus? Pim, pam. Toma la que sits. A ver, a ver. Días de sol y días de sol. Hoy mis ojos bailan, mi garganta danza y se escucha mi voz, se escucha mi voz. No todo está perdido, siempre hay motivo. Amb qui canta? Para seguir. No m'ho poses aquí, ara, eh? Així com tenen l'altra, la Coco, que canta amb el Zoilo, sí. Aquesta, teòricament, canta el sol, amb algun duet d'alguna cosa, perquè no ho posa, eh? Y seguro alcanzar mi sueño. Mira. A veure. Fa dues setmanes... Ho vam comentar, és veritat. Quan vam fer l'anterior programa, sí. Vam parlar dels senyors del Hola, què tal?, que devien tenir molt poca xitxa perquè ens van estar explicant pel Dia del Padre un especial, Carlos Baute, un padre... Diez. Padrazo, padrazo. Sí. Que no un... Com es diu? Que ja no hi haurà pares al món. Com es diu allò que et surt aquí? Un padrastro. Un padrastro. Exacte. Una cosa no té a veure amb l'altra, eh? Bueno, jo ja aviso que avui això costarà, eh? Costarà, perquè jo, que estic a dieta, m'he fotut una mona i jo porto sucre, però... Tinc sucre per un munt de dies. Què em vas ensenyar ara? No, ja no hi és. Se l'ha posat a la neteja. Però una ampolleta d'aloe vera amb maduixa... Per veure? Sí, sí, sí. Tu has menjat, tu has begut? Sencer. Mig litro. Bueno, com t'anava dient. Vinga, va. Carlos Baute. Sí. Nena, exclusiva en Hola. Oye, que ens convida a la celebració del seu 50 aniversari. Home. I fa balanç de la seva vida en un viatge en família al paradís. Veus? Jo també faria balanç, eh? Vale, això deu ser un pack. Què ho ha pagat, això? És un pack... Hola, què tal? Hombre, és un pack d'exclusives juntament amb la del Dia del Padre, rotllo jo, rajo aquí... lo que tú necessitis. Home. I tu me pagues el viatge, claro. Al paraíso con los churumeles, con la excusa del Dia del Padre, claro. I de los 50 años, hombre. Tu me sueltes la mosca, me pagues el viatge i jo me llevo a mis hijos a comprar. Hombre. Doncs mira, jo us aviso, senyores de Hola, jo faig 50 el 25 d'agost. Mira, que també me gusta ir al paraíso, eh? Jo els he fet, però bueno, sempre... Mira que et dic, que si Lola me paga un viatge a l'infierno, també voy, perquè també me mola la cosa, me da igual. Però per l'infierno fa molta calor, jo prefereixo el paraíso amb calor. A mi me da igual, la qüestió és viajar. Val. Ves? Anem a Andorra? Senyors de Hola. Anem a Andorra, sortirà més barat.
No sé, jo espero que l'exclusiva s'acabi aquí. Dia del Padre. Espera-te. La primera cana. Deu tenir una vida molt, molt... Que no n'hi ve molt estat a llegir-lo. Què dius? No, perdona. Home, però almenys un desig als 50. Quin interès? Home, el saber que no ocupa lugar, mujer. Home, a mi sí m'hi ocupa. Mira com estoy de tot lo que sé. No lo ves, es no. És un no parar de saber. Sí, ho diu ella. És un no parar de saber, no me cabe. No, però clar, ara t'imagina, què vas demanar quan vas bufar les espelmes? No se m'ha complert encara. No, jo dic aquí, ell. Ah, ell. Estaves parlant de mi. No. Jo, des d'aquest petit espai, jo voldria dir, ara seriosament, qual és mi càmera? La que quieras. Senyors de Hola, si no teniu notícies interessants que donar, no tragueu la revista. M'entens? No cal. No sé. La càmera t'està obviando, està haciendo un largo. A qui mira? Me da igual. No, està fent un general. Ah, bueno, però jo estic... En el general estic jo, no? Senyors de Lola, ja n'hi ha prou. Ja. Hombre, ja. Si no teniu gènere casposo per sacar d'aquí, tampoc no cal estirar més el xicle, eh? Ja, jo diria que hi ha prou. Hombre. Jo diria que ja prou. Pues ja està. Vinga, ja. Siguiente. Som-hi. Anem de boda? Que irradia. No. Jo tampoc. Ara mateix m'agafes així una mica escurada, eh? No per l'escurada, sinó pel tema en qüestió de qui és la boda. No em ve gens de gust, però ja això amenaça, no ruïna, sinó pel·lícula de por. Això va ser... És que jo aquesta protagonista, com l'he trobat en el concurs aquell de les cuines de postres... Sí. Mira, te la mires amb uns altres ulls, eh? Més humana? Sí. Ja, però molt maca, eh? Jo segueixo tenint la imatge d'aquell documental. No, doncs de veritat, te la trauries? A més, allò, companya dels companys. Ja, bueno. Rocío Carrasco es casa amb Fidel Albiach, que no ens esperin perquè no hi anirem. Pensava que estava casada ja. Sí. La parella celebrarà els seus 25 anys d'amor. Què dius, 25? Amb una cerimònia religiosa 8 anys després de les seves noces civils. Aquí. Vale. La mateixa Rocío ha anunciat que aquest compromís en una entrevista a la revista... Hola, què tal? Assegurant que és una manera de celebrar les seves noces de plata i agrair a tots els que han viscut la seva relació durant tots aquests anys. No t'ho creuràs. També es van casar el 99. També. Com també, tu. També, yes. Clar, si és 25. No, es van casar fa 8 anys, però porten 25 junts. Ah, junts. Ah, val. Em sap que era també de la boda. Fa 25 anys que estan junts. Fa 25 anys enrere estava amb l'altre, si no recordo malament. No, estava amb este, ara fa 25 anys. Començaven amb aquí. Claro, però es van casar per lo civil fa 8 anys. Vale, doncs és una boda que no ens interessa, però que ens l'haurem de menjar amb patates. Quin remei. Perquè ja Lola... ja comença, ja no és Lola, és la resta. Perquè la revista Hola, com que va de fina, hi ha coses que, clar, hi ha coses que no rasca, saps? Perquè a vegades fan macarrons quan rasques. I hi ha altres revistes que no tenen aquest problema i ja parlen de si convidarà o no els seus fills en aquesta boda. Clar, jo pregunto, si no la va convidar a l'anterior, fa 8 anys, per què l'ha de convidar ara? Bueno. Si no parlen, perquè clar, són aquelles coses, però que això donarà xitxa. Donarà xitxa i donarà peu a que aquestes persones que no estan convidades a la boda puguin rajar. Els diferents programes de la televisió. Això és com una botifarra, saps? Vas lligant i vas fent. Oh, sí, vas lligant. Déu-n'hi-do, eh? Bueno, déu-n'hi-do, quina lligada. És crònica d'una boda anunciada. Ja ho he dit, patirem. No te metas, por favor. Sí, nos metemos, y tanto. Però hasta la cocina. A més, tenim dos. Casualment, jo sí? Tenia una cosa guardada. Jo el dimarts. En tinc un munt de notícies de les xarxes socials, sí? Eh? No, jo t'estic parlant d'aquest primer senyor, eh? De la eh? Primera. I resulta que jo vaig trobar una cosa que em va resultar molt divertida i vaig dir, mira, li guardaré per la mar... Per poder comentar amb ella. I què pensaves tu que jo portaria la primera notícia de les xarxes socials sobre el Chris Hemsworth? Comencem amb la teva, vinga, va. Un dels bessons de 10 anys d'edat, del Hemsworth i la Elsa Pataky, no sabem si el Sasha o el Tristan, perquè és difícil identificar-los. Sí. No sabem quin és d'ells dos el que surt al vídeo.
ho dona tot a lloms d'una diminuta motocicleta i l'orgullós pare ho va gravar al petit Mowgli, perquè són com, a, com animals salvatges aquestes criatures, muntant en una moto blava. Sí. De motocross, d'aquestes petitetes, sí. Eh? Sense sabates, sí. Sense mans... Sense cas? No, cas sí, sí que em porta, sí. Però porta les mans i els peus així en l'aire, saps? Volando voy, saps? Mira, papa, sin dientes. Sí. I el nen va... li va preguntar a ell, mentre passava, quina era la seva olor favorita, i el nen li va respondre cridant així com a... com a la babalà, a... Sí. Dos temps, baby, dos tiempos, saps? Que és una referència a la mena de motor accelerant per fer un cavallet conduint cap a l'horitzó, que es veu en el vídeo, no? Que els veu venir, es veu amb ell i es veu la criatura. Trosset, i després si vols, eh? Sí, torna derrapant, sí. I acaba amb el vehicle i el noi tirats per la gespa. Sí, sí, divertint-se. I el Chris dient, el pequeñajo s'ha tornat boig. Mi hijo está loco, mi hijo está loco. Esto no tiene arreglo. Sentim? El tenim, sí, el sí. Tenim al tall. What's your favorite smell? Too strong, baby! That kid's insane. Amanda s'ho rola inclosa, eh? Ara ve, s'ha allunyat d'on estava el Chris i ara torna cap amb ell. I ara s'ha tirat en terra. No, no, aquí no porta casc, eh? Ja t'ho dic ara. Aquesta, quan surt per tirar per la gespa, no, ja no. Aquesta ja no. El que sí que t'he de dir que era ara que és l'última pel·lícula, sí. Que és la de Furiosa, sí. A estan... Mad Max Saga. Ah, col·lega, que i... també va amb moto, ell. Has vist la moto que ell farà servir a Mad Max? I que, a més, tu saps qui és la Furiosa? Qui? Doncs... Hola, soy Chris Hemsworth y estoy aquí con Furiosa en persona, Anya Taylor-Joy. Anya Taylor-Joy? Yeah. Hola, soy Anya Taylor-Joy. Chris y yo les queremos presentar el nuevo trailer de Furiosa, A Mad Max Saga, nuestra nueva película, que será épica. Épica. Y está llena de acción. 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 Solo en cines el 23 de mayo. Échenle un vistazo. Sí, it's exactly what I was going to say. Yeah. Doncs això, jo t'hauria guardat això, eh? Jo crec que ella ha aconseguit que parli més paraules seguides en castellà, en espanyol, que la seva dona. Sí, sí, perquè recordo una vegada que ho vam estar comentant en una entrevista al programa de les formigues, que ell deia que estava com acollonit perquè, clar, la seva dona l'havia alliçonat de les paraules, unes petites frases perquè pogués dir, i que estava com acollonit perquè, si les digo mal... Què passa? Què passa? Madre mia! I te tenim una altra de suma, que és el tràiler... Furiosa! De Mad Max. He's come too far. Furiosa. World was forever changed. My mother was magnificent. Bueno, és molt, molt Mad Max, eh? Jo trobaré a faltar la Tina Turner, però tinc ganes de veure-la. Tot i que pot passar... que a vegades diuen que segundes partes no són bones. Bueno, aquesta ja porta ja tantes això, ja. Això depèn de com sí, tu miris. Sí, sí. Pot passar que hi posis, com va passar a mi, amb l'última dels Cazafantasmes, hi posis tanta il·lusió, sí. I tantes esperances i acabis... Després ho parlem, eh? No l'entena, que vull que m'expliquis. A veure, perquè l'he d'anar a veure, però tinc moltes ganes. No, també. Si tu la tens ganes d'anar a veure, la vas ganes, a veure. Moltes. Perquè si no, després no la podem criticar. Clar. Però a mi em va semblar fluixa. Però sí, bueno, m'esperava més. Ai, mira, que llàstima, eh? Perquè jo soc molt de Cazafantasmes, eh? Jo? Seguim a les xarxes socials. Vinga, va. En aquest cas, la Lizzo. Yeah, it's thick, dirty. I've been through a lot, but I'm still flirty. He dit a la mare abans per a l'antena, dic, no la conec molt, he sentit alguna de les cançons, però no la seguia, no tinc... Però jo crec que a partir d'ara la seguiré. Però sí, aquesta cançó sí la coneixes. Sí, sí, sí. Ja t'ho dic, algunes.
sentiríem sencera, eh? Lizzo, la cantant ha passat de ser un símbol contra la gordofòbia a convertir-se en una víctima. Què dius? Deia la cantant en el seu perfil d'Instagram, m'estic cansant de suportar, de ser assetjada per tots en la meva vida i a internet. Tot el que vull és fer música, fer feliç a la gent i ajudar el món a ser una mica millor de com jo el vaig trobar. Però estic començant a sentir que el món no em vol en ell, estic constantment enmig de mentides que m'expliquen i el meu personatge és... fet servir, no? Utilitzat per persones que no em coneixen i no em respecten. No respecten el meu nom. No vull res d'aquesta merda. Abandono. En aquestes frases, les seves xarxes socials ens explica que... Pobreta. Ni de moment, però ens explica que deixa el món de la música. No. Jo espero que deixi les xarxes socials. Que, a més, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, vaig tenir l'oportunitat de que, potser en relació d'aquesta notícia, sortien altres famoses sí. que també durant un temps van deixar les xarxes socials. Sí, sí, perquè a sí. més, clar, per petites coses que potser que pots equivocar-te com a persona que ets, sí. o pots tenir doncs, un ull més gran que l'altre, o pots tenir qualsevol cosa, ja. Hi ha gent que fa sang. El que passa, I, clar, el que passa és que són persones. Quan una cosa Home. És la noia, no?, en qüestió, la seva vida, el seu Instagram, el seu grup d'amics, familiar i tal, però, i una altra cosa és separar la seva... la Lizzo cantant. Clar. Aleshores, ella ni hauria de decidir quines fotos hi posen ni quins comentaris es fa, ni hauria de llegir què és el que la gent contesta. Clar, no, però... Perquè sí. aquestes persones que se n'encarreguen de fer aquestes pàgines web i de fer de portar les xarxes socials d'aquesta gent famosa, només hauria de passar els comentaris que realment creuen que... Filtro. O aportes clar, o aparta. Exacte. Que els haters hi són, i tant. Seguríssim. I que tothom té dret a dir la seva. I tant, bueno, amb tot el respecte. No, si però sense si faltar el respecte. En el cas de que no està ningú lliure... quan ets famós, en el cas que passin aquests límits, la idea està, no t'ho miris. Clar, no t'ho llegeixis. Tu fas la teva música per la gent que Clar. Tu vols, que la gent... La idea és que tu no has de fer la música per la gent. Tu fas la música i el la gent... El que tu t'agrada, clar, i la gent que tu sents i el que tu necessites. Segueix o no, i punto. Exacte. Per tant, no t'hi has de fixar en el que la gent pensi de tu, perquè aleshores... És que no viuries. No et pots emmotllar, no pots fer el motllo per ser a mida del que la gent busca. No, que ho entenc perfectament. Perquè per autenticitat... Ai, ui, perdó, Marc. És que m'he tret el casc un moment. Ja. Perdoneu. Doncs, Lizzo, amb tu, Xati. Bé. I passar, i a l'esquena, i tirar cap endavant. Però perquè hi ha més coses. Seguim a les xarxes socials, sí. Hi ha un nen per aquí ara mateix? N'hi ha dos. Dos nens? Tenim dos rumors. Què hi diu? Rumors de possibles maternitats. A veure, maternízame. Vinga, va. La primera. La primera seria la Tamara Falcó. Ah, la Tamara Falcó fa aquesta mateixa setmana una selfie on mostra en xarxes socials el seu nou tall de cabell, que és una melena tipus bob, però el més llarg, ha resultat una cosa diferent. És a dir, ella ensenyava en aquella fotografia, se suposa, el seu pentinat, però ja sigui per la pose que tenia a la foto, ja sigui pel look que porta, o perquè es tapa la panxa agafant-se la jaqueta... És que no ho sé si estic embarassada, no, jo dic... tota la panxa. S'agafa el jaquetó així, saps?, com amagant-se la panxa, doncs molts han interpretat que la marquesa està ocultant una panxa d'embarassada. A veure... I que, per tant, no podia sortir amb la jaqueta oberta del tot... perquè se li moria la panxa. Clar. No sé què dir-te. Ja sabeu que cada 15 dies els fan barallar i els fan prenyar. No sabem si emprenyar i prenyar. Veus? No sabem exactament, clar, en quina quinzena estem. Però és un d'aquests rumors que ha sortit aquesta mateixa setmana per aquesta fotografia en la que, en teoria, ens ensenya el seu cabell. Però no és l'única possible embarassada. A veure, i a més, aquesta té banda sonora que m'ha sorprès, banda sonora. No me l'esperava, eh? Bueno, jo és que ella ja havia dit
no, que tancava ja paradeta. Per això però, que no me l'esperava. Potser busca la nena. A veure, mira. Oh, que bé que sona aquesta banda sonora. Rihanna. Això forma part de la banda sonora de la pel·lícula Black Panther, Wakanda Forever. Lift me up, hold me down, keep me close. Ai, posa Mar, perquè si no la posarem també sencera. Són aquelles cançons que una vegada que t'enganxen ja les deixes. La Rihanna, doncs, com s'ha demostrat? Què ha passat amb la Rihanna? També aquesta setmana, després de deixar-se veure al Carib en un viatge amb amigues, ai, utilitzant roba bastant ampla, la qual cosa també ha donat lloc, com et deia, a comentaris en les xarxes socials sobre si es tracta de que està intentant ocultar les curves premamà. Et deia que jo havia llegit que ella buscava una nena, però no ha arribat i, per tant, va dir, bueno, ja està. No... Tanquem el xiringuito ja, i ja està. Ja no tindré més fills perquè jo crec que ja no puc estar, no vull esperar a tenir una nena. Però... Mira, jo soy un penalti. Xata, aquí on me ves. Sí, jo. Penalti, gol, i nena. Rihanna, doncs, suerte, guapa. Si és així, enhorabona. Clar que sí, endavant. I si no, foteu-se la llengua al cul, que vesteixi com li doni la gana. Perquè ara, perquè va vestida ampla, resulta que està prenyada, home, també. Home, doncs no. Ah. Jo sempre vaig molt ampla. I no, no. No. Tengo mala punteria. Jo he demanat Shakira i aquesta cançó en concret per alguna cosa. Me tires dardos pan directo al corazón y por más veces que trate es imposible esquivar. Bé, segons informa en exclusiva al Daily Mail, Shakira estaria sortint amb Lucien Laviscount, que és l'actor franco-britànic d'Emily en París, que es van conèixer en el rodatge del videoclip d'aquesta cançó que estem sentint de fons. Ara. És a dir, sempre estem buscant quin és el nòvio de torn, no? Que sempre li van penjant nòvios al damunt, a veure si troben. Doncs, segons el Daily Mail, aquest sí que sí. Els han vist en diferents ocasions junts, després del rodatge d'aquest videoclip, i sembla ser que, a més, l'entorn de la cantant no hi estaria gaire content. Diuen les males llengües que té ella al seu costat que podria ser que aquest senyor s'apropés a ella per fama i diners. Perquè és la Shakira, no per... No lo sé. És el xic aquest que surt? El que surt no? Al videoclip. Oh, tonta no és, eh? Em sembla que és jovenet, eh? Sí. Ja està bé, ja home, està bé. Home, si és figuri. Així, oye, perfecte, a veure si per fi ja... Després te l'ensenyo, que està una miqueta pujadet de tot això, eh? A veure si ja li reguen la flor i ja pensen un altre jardí i es treu el cap... El ja. Senyor. Ja. Sí, perquè déu-n'hi-do... Superar-lo. Ja, vinga, eh? Pa'lante, vinga, Chucky. Guapa, vinga, que tu puedes. I escolta'm, altres que també ho haurien de superar. De paper, de paper. Bueno, ho haurien de superar, no. Ja ho tenen superat. Home, jo espero també. Parlem de Rau Alejandro i Rosalía. Mira, te poso aquesta que va ser del petó. Que van d'una guerra amb aquestes cançons, que si treurem quatre cançons junts per la història de la de la boda, pel provetatge... A veure... I respira i tot. Rau Alejandro ha posat en venda l'únic vincle que encara la unia amb Rosalía. Jo t'ho explico. Es tracta de la Masia Morera, una casa modernista construïda el 1905 que va comprar al febrer del 22 per 2 milions d'euros com a regal de bodes per la catalana.
Vale. Es tracta d'una joia modernista de Manresa, un bé cultural d'interès local, i aquesta masia, que té més de 2.600 metres quadrats habitables i que es reparteixen en 10 habitacions i més de 30 hectàrees de terreny, va ser dissenyada i projectada per l'arquitecte Ignasi Oms i Ponsa. És un bombonet. Home, per dins preciosa, i per eh? Fora. Sí. Unes vistes a Montserrat espectaculares. I té alguna d'aquelles habitacions com ens passava abans quan entràvem en segons quina habitació? És una masia, per tant... És masia, clar, llavors no és petita. A les fotos que jo he vist... No fa eco. A no. Les fotos que jo he vist hi ha mobles. Per mira tant, que bonic. Mira si, que bonic. Si hi ha mobles, no hi ha eco. Però sí recomano que entreu a xafardejar, perquè no només... Jo, que soc molt amant de l'arquitectura, no només per veure aquella casa que ell va comprar, home, pensant que allí tindria 15 criatures amb la Rosalia, perquè sabem que ell sempre ha dit que vol tenir molts fills, i ja els veiem casats vivint, home, en aquella casa, bonic, i tenint criatures estat, com si fossin conills. Toño, doncs... passa per dentro! Doncs sembla ser que no. I no només no, sinó que a més ara l'ha posat a la venda. Veus? Mm? Recomano, com us deia, que feu una ullada, perquè a més la masia és espectacular. Que guai. Doncs ara ho farem, després m'ensenyes. Una joia del modernisme. Ara ve el problema. Ara ve el problema, que no sap quina cançó posar-me. Mira, tinc el dubte. A veure, estàvem aquí, la Sílvia i jo, estàvem aquí fent el xafardero. I em diu, tinc una cosa... Ai, mira, que me volia ensenyar no sé què, perquè no ho ha trobat. La de Crisis Burs, a final de la Pia d'Espuriosa. I buscant, li ha sortit això. I em diu, fa 25 anys d'aquest disc. Sí, sí, el Jordi Sugranyes, el nostre company, que avui no ens ha fet campana, però, òbviament, el dilluns va bé mona, va bé dilluns de Pasqua, quan qual cosa no vam tenir el retrovisor musical, sí, a través de les xarxes, ell continua investigant i continua treballant, i d'allà hem trobat, precisament, que això, aquest disc fa 25 anys. Que fort! Ja. Aquest fruit sex. Hi ha altres coses. És el que dèiem del so, veus? Quina cançó m'has posat abans? Aquesta. Teníem aquesta. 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 Doncs ja està. Aquest so. No, i la veu del Gavaldà, del Lluís. Quina pena em fa la gent que només sent música en digital i s'ha perdut aquest so. I tanques la finestra tot patint la calor, realment et preocupa aquest any d'escaví. Però fem-ho? Sí, t'acomiadem, no? Sí. És que si no ens posaríem aquí a cantar, faríem un repertori, tot el disco. Deixa'm dir-te que, doncs, molt bon cap de setmana. Home. I ens sentim i ens veiem la setmana que ve. A l'adiós. Mua! Fer la migdiada